l'objecte d'estudi lingüístic que proponien els partidaris d'una llengua valenciana independent, el mossarabisme, fora un objecte escàs i insuficient per arribar a conclusions científiques vàlides i que l'objecte del catalanisme siga esbiaixat i manipulat en alguns casos, fa que els dos paradigmes en què s'han basat les parts contendents en la batalla de València siguen erronis i, per tant, hagin dut als enfrontaments entre valencians. D'altra banda, que tingueu clar que el conflicte lingüístic entre valencians ha sigut donat per un problema de diglòssia interna, formes catalanes versus formes valencianes, que és on s'han generat els problemes. Algú vos dirà que el conflicte és que el valencià està en perill per la força d'una llengua més gran com el castellà, i sí, això és tan cert com decimonònic, perquè també actualment està el perill de la supremacia de l'anglès. Però insistim, el conflicte real que ha dut a enfrontaments i agressions és intralingüístic, o dit d'una altra manera, els valencians demanem respecte a les formes valencianes i rebutgem l'autoodi. I en la classe vinent arribarem ja a les conclusions. Au, cacau!